Bon dia, senyores i senyors, què tal, com estan? Benvinguts a Grup Televisió, ja és divendres, hi ha molta gent que ja està aplaudint amb les orelles, perquè segurament alguns de vostès ja tenen plans per a fer este cap de setmana, cosa que ens alegra, i a més d'oratge, me diu un amic, ei, podíem anar a la platja, no?, a prendre el sol, no?, en ple novembre, a 13 de novembre, encara està fent este oratge, no?, que clar, si ve un estranger de fora, imagina't un londinens, que ve cap ací i diu, això què és, estiu? No, no, estem a novembre, però bueno, la temperatura va per una banda, no?, i el període dels mesos va per altra. Comencem, com sempre, a força, ja sabem, amb el Dia Internacional, avui precisament es fa moltíssima il·lusió perquè és el Dia Internacional dels Estudiants. Sí. Ahí tenen uns estudiants atenent el que està dient el professor, en este cas commemorem la joventut de diversos països del món per les seues lluites per aconseguir una educació lliure i que doni origen a nombrosos moviments estudiantils. L'objectiu primordial és rendir un homenatge merescut a tots els joves que d'alguna manera han contribuït a través d'accions a aconseguir canvis i transformacions socials importants. Els estudiants representen una part important de la població mundial. També tenen dret a gaudir d'un dia dedicat exclusivament a totes aquelles activitats pròpies de la seva edat i els seus interessos. La celebració d'esta data important data precisament perquè va el seu origen a l'any 1939, un jove, Jan Opletal, un estudiant de medicina, va ser mort a causa de la invasió nazi ocorreguda a Txecoslovàquia arran d'aquest esdeveniment lamentable. Molts moviments estudiantils es van aixecar i finalment es va commemorar el 17 de novembre com a data dels estudiants. Serem a altra efemèride, 1997. Què va passar? Terrible acte, terroristes islàmics, un dia com avui, del 97, assassinen a 58 turistes estrangers i a 4 egipcis a la Vall dels Reis, Egipte. L'organització integrista Jama Islàmica s'atribueix l'atemptat i la matança es va iniciar pocs minuts abans de les 9 del matí, quan un núvol d'autobusos amb centenars de turistes a bord havien començat a arribar a l'aparcament del temple de Hatshepsut. Camuflats entre ruïnes, els terroristes esperaven l'arribada dels turistes per començar a disparar les armes automàtiques. No va ser només un tiroteig, els ferits de bala van ser rematats a ganivet i l'horror es va allargar durant 45 minuts. Ahí tenen una imatge de com va ser aquest esclafit terrible que es va produir. Serem també a una altra efemèride més agradable, més simpàtica. En aquest cas, se n'anem a 2003, la nord-americana Britney Spears. Recorden d'ella, Britney Spears es converteix en la cantant jove en rebre una estrella al passeig de la fama de Hollywood amb 21 anys. Els seus primers dos àlbums la van establir com una icona pop i va trencar rècords de vendes amb cançons com, per exemple, Baby One More Time, qui no recorda aquesta cançó, o Oops, I Did It Again, que es van convertir en èxits internacionals. Spears figura al rècord Guinness amb l'àlbum més venut per un artista solista adolescent, gràcies al seu àlbum debut, com hem dit, Baby One More Time, que si no han escoltat aquesta cançó, per favor, posen-la, perquè és una autèntica meravella i és impossible no posar-se a ballar amb aquesta veu tan espectacular que té la senyora Britney Spears, que esperem que se recupere i que torni altra volta a donar tot allò que, bueno, ja saben, música divertida, una música, bueno, deixar a ballar els amics, no? A passar-se-ho d'allò més bé, clar que sí. Serem també ara, com sempre, ja saben, a parlar de què ha passat. Les últimes notícies, ja saben que la investidura, aquestes dues jornades intenses, hem vingut ací per a donar notícies i notícies al voltant d'ella. I Víctor, què tal? Benvinguts, com en ordre del grup televisió d'informatius, com estàs? Què tal? Bon dia, Rafa. Hem començat, no?, que diguem d'això, que dos jornades d'investidura plenes de notícies, no? La veritat és que per a seleccionar totes les notícies que tenien que donar així al grup televisió, la veritat és que no sabíem molt bé per on tirar, perquè venien carregades, no? Finalment, atenció, senyors i senyors, atenció, perquè finalment Pedro Sánchez ha promès el seu càrrec com a president del govern, finalment este matí, Víctor. Sí, efectivament, és la imatge no només del dia, sinó una de les imatges que quedarà per a la història, la promesa de Pedro Sánchez avui en el Palau de la Zarzuela, la promesa del seu càrrec amb tota la institucionalitat i el rigor del nou president del govern central. I anem a veure les imatges, senyores i senyors, de la promesa del nou president Pedro Sánchez.
Prometo, por mi conciencia y honor, cumplir fielmente las obligaciones del cargo de presidente del Gobierno, con lealtad al Rey, y guardar y hacer guardar la Constitución como norma fundamental del Estado, así como mantener el secreto de las deliberaciones del Consejo de Ministros y de Ministras. Ja acabem de veure ara mateix, Víctor, el moment de la jura, un acte institucional i protocolari de suma importància. Sí, efectivament, la promesa de Pedro Sánchez en el Palau de la Zarzuela, després de ser reelegit ahir com a nou president del govern amb 171 vots a favor en el Congrés dels Diputats. Uh-huh. La promesa del càrrec de Pedro Sánchez és la tercera vegada que ho fa al Saló d'Audiències. Uh-huh. Ha fet la promesa del càrrec davant un exemplar de la Constitució espanyola i, al igual que les dues vegades anteriors, sense símbols religiosos. Allà veiem, a més de Pedro Sánchez, la seva promesa davant el rei i el president del Tribunal Constitucional, del Tribunal Suprem, la presidenta del Congrés, el president del Senat i la ministra de Justícia, Pilar Llop, que actuava com a notària major del regne. Uh-huh. Hem de dir, igual que va passar ahir, el rei, a Felip VI, molt seriós durant tota la cerimònia de promesa del càrrec i també molt seriós a Jaime Alfonsín, el cap de la casa del rei. Era avui un tràmit indispensable després de la investidura. Uh-huh. al Congrés dels Diputats, i a partir d'ara ja comença comencen els nervis, no? On comencen els nervis? Tant als actuals ministres com als ministrables, no? Perquè ara Pedro Sánchez ha de confeccionar el seu govern, el Consell de Ministres, que l'acompanyarà en aquest inici de legislatura, i ara el que passa és que tota la gent està molt pendent. Avui els mòbils estan carregats al màxim. Uh-huh. Al màxim de cobertura, en un volum alt, perquè el que s'espera sempre, sí, el que s'espera avui i a partir d'avui i en les pròximes hores i en els pròxims dies és una cridada, no, del president del govern per veure si són un dels elegits. Què sabem? Sabem que serà un govern molt més reduït que el que hi havia fins ara, on recordem que quasi no cabia ni la pròpia mesa del Consell de Ministres, perquè era un govern molt multitudinari. Serà un govern, sembla que serà un govern un poc més reduït, i sembla que hi ha uns fixos que no hi seran del govern, aunque malgrat que Pedro Sánchez sempre es guarda sorpreses, i és evident que té tot el poder i, uh-huh, i té tota la capacitat per, bueno, ell sap sap que serà una legislatura complicada, amb una coalició molt difícil de dur, molt polièdrica, i això el que significa és que haurà de ser un govern previsiblement molt polític, on hi ha uns fixos, com som, sembla a priori, la ministra d'Hisenda, uh-huh, María Jesús Montero, la ministra Teresa Rivera, de Transició Ecològica, i vicepresidenta també, també el ministre de Álvarez, d'Assumptes Exteriors, i ja l'autèntica perla del Consell de Ministres, que és Nadia Calviño, la vicepresidenta econòmica, però la vicepresidenta econòmica està a l'espera de ser nomenada presidenta del Banc Exterior d'Inversions, una posició d'enorme influència i molt prestigiosa. Està fins al desembre, segurament no sabrem si és finalment l'escollida, i això fa pensar el president si continua Nadia Calviño com a vicepresidenta, com a gran baluard i bueno, la seva indiscutible capacitat política dins i sobretot econòmica dins i fora i a Brussel·les, o bé opta ja per un relleu a l'espera de que siga confirmada. Tot apunta que Nadia Calviño continuarà al govern, però poden donar-se les circumstàncies que... Es pot compatibilitzar? No, és incompatible. La seu del Banc Exterior d'Inversions està a Luxemburg i són dos càrrecs totalment incompatibles. Llavors, podria estar un mes i després eixir del govern, i llavors entrar ni més ni menys que el ministre d'Economia, que podria tenir, com ella, el rang de vicepresident. Uh-huh. Però estem a l'espera. També, bueno, pues, hi ha la ministra de Defensa, Margarita Robles, és altra de les persones més sòlides i amb millor reputació del Consell de Ministres,
És evident que els que hi seran són tots els de Podem, tant Jone Belarra, sí. Irene Montero i Alberto Garzón, que per cert avui ha anunciat que deixava la direcció d'Esquerra Unida. Gairebé ningú recordava que recordava per aquest aspecte, perquè és veritat que ha estat una mica diluït, no? Tant la seva sí. acció de govern com la seva figura política i el seu partit dins de Sumar. Yolanda Díaz, evidentment, aquest govern s'està conformant entre Pedro Sánchez, amb una influència important de Yolanda Díaz, que la vicepresidenta pues, tindrà un paper capdalt, perquè de tota aquesta coalició la major solidesa la porten els vots de... els 26 vots que aporta Sumar, perquè a partir d'ara els 5 de Podem aniran un poc dins de la coalició. Aniran pel seu compte, no? Ja dins de la coalició, però amb major autonomia. Hem vist en les darreres hores imatges, no?, d'Irene Montero, bueno, pues molt de cari acontecida, totalment, sí. no?, perquè és evident que és el fi del seu mandat i recordem, no?, que serà recordada, valga la redundància, per la llei del sí. Terrible, sí. Ser recordada per això és terrible. Perquè, clar, no va dimitir, no va ser destituïda, perquè Pedro Sánchez no tenia la capacitat de política de fer-ho, i ha estat bueno, pues aquesta dilució, no?, de Podem dins de Sumar, que ha estat completament fagocitat i triturat dins Podem, el que afavorirà una eixida, no?, del Consell de Ministres. Bé, estarem molt pendents. Hi ha una figura molt important a la Comunitat Valenciana, com és la de Ximo Puig. Ximo Puig se diu, però mai fins que estiga tot ben fermat, que té moltes paperetes per estar dins del govern de Pedro Sánchez. De fet, ha estat molt implicadíssim en les darreres setmanes i els darrers mesos des de les eleccions. Sí. És que va perdre el poder. Hem de dir que és senador i també diputat autonòmic i que per les Corts ha estat absent en les darreres sessions. I que és una de les persones que sí que seria una bona cosa per a la Comunitat Valenciana comptar bueno, pues amb un ministre influent valencià i que qualcú vele pels interessos valencians en una legislatura en la que els interessos catalans i bascos i sobretot independentistes i on està en joc, no?, la igualtat de tots els espanyols, esperem que qualcú ens defense, no?, al Consell de Ministres i seria una molt bona situació que fos un president, un expresident autonòmic i seria també, bueno, com va passar amb Joan Lerma, un expresident que passa a ser ministre i Ximo Puig podria estar en la mateixa situació. I quin és el protocol habitual en aquestes hores de gran incertesa desministrables? Evidentment, solen fer una crida de telèfon al propi president, sol ser algú del gabinet proper al president. Com solen ser aquestes comunicacions? Imagina que hi ha nerviosisme en l'àmbit proper, no? Sí, bé, pel que sabem, jo crec que no hi ha un protocol únic. Hi ha telefonades que només les pot fer el president. Quan parlem d'una persona, imagina't que està una gran institució internacional o que una persona que pot perdre molt de diners incorporant-se al Consell de Ministres o una persona per la seva rellevància institucional, jo crec que aquesta cridada la fa directament i si té confiança i fil directe el president. Hi ha d'altres que jo crec que es fa una prospecció per veure si hi ha disposició i jo crec que d'altres que ja formen part del seu cercle que ja saben, ja ho saben, no? que o que ja ho saben o que tenen molt de paperetes o que tindran un paper important, no? I què passa, per exemple, Víctor, aquells que són cessats? Vull dir, també se sol cridar el president o ahir, en aquest cas, s'estàs donant una notícia, normalment els ministres volen continuar, no? A no ser que declaren ja que no volen seguir, normalment esperen sempre poder continuar. Però, clar, no és igual fer una crida per a dir, escolta, compten tu per a este ministre, per a este ministeri, te vaig a fer ministre o ministra, això és una cosa, i altra cosa és cridar, alçar el telèfon per dir, mira, te vaig a cessar de ministre. Imagina que deu ser una notícia sí, duríssima per al qui l'escolta. Sí, és evident que aquestes situacions, això se diu, no?, moltes vegades la soledat del líder, és evident que ara Pedro Sánchez ha de conformar un govern que és totalment diferent perquè afronta un període totalment diferent.
y les matéis a personas, por muy virtuosas que siguen, o por una buena actuación que hayan tingut, no pueden seguir porque sencillamente fan falta un altre tipus de eines y de capacitats. En aquest casos yo supongo que bueno, se dona una explicación, ¿no? Por ejemplo, si a Grande Marlaska, que ahora sona como un dels que podría caure de aquel ministre, de aquel govern, tal vegada, bueno, pues ha de explicarle raons. No, en el caso de Marlaska ya haurien raons políticas, porque ha estat a punt de ser destituït més d'una vegada, sobretot pels problemes a la frontera i per diferents conflictes, però és evident que la política i més la política actual són etapes i les persones, per més capacitat que tinguen, de vegades queden cremades i abraçades per les legislatures, no? Per això el que es tracta és de protegir, en aquest cas, el rei, que el rei és el president del govern, no? Protegir al president i que ell vaya arbitrant i articulant un equip que li permeta avançar, que jo sempre dic que no són les persones, que són les polítiques, que són la transformació social i política el que quedarà, no quedaran les persones, no? Quedarà el que s'hagi fet, no? I és evident que aguantar 8 anys a un ministeri és molt complicat, no? De vegades el que pot haver és canvi de croms, s'està dient que la ministra de Defensa podria passar a ministra de l'Interior. Bé, ja veurem, perquè són tot especulacions i informació no tenim cap, no? Però és evident que és el president el que ha de comunicar, bueno, quina és la raó política per prescindir, agrair els serveis prestats, però en política ja se sap que s'està de prestat. De totes maneres, també és important, no?, recalcar el fet de que des de fora dona la sensació de que el que sol continuar són aquells que menys errors fa, no?, durant exactament, no?, presidint un ministeri, en aquest cas, no? Se dona la sensació de que se canvia, no?, des de fora, se canvia aquell que clava la pota. Bueno, això mira Irene Montero, i Irene Montero és l'evidència de que aquesta afirmació de vegades no és així, perquè no, han eixit 1.400 violadors al carrer per una llei impulsada pel seu ministeri, ja ha continuat. Hi ha altres factors, en aquest cas, que no tenia capacitat el president de destituir-la, perquè era un ministeri de Podem. Però sí que és cert que de moltes vegades continuen els que han demostrat capacitat, i sobretot, al final, el Consell de Ministres és un òrgan col·legiat, no? I el que fan és actuar pel president, no? I arreglar problemes, posar solucions, fer polítiques de vegades molt difícils d'implantar, i aquí hi ha un període de desgast, no? El poder desgasta, no? I a la vegada s'ha de renovar, no? S'ha de renovar l'equip per posar cares noves, i pot haver gent que passi un segon pla o que es col·loqui a altres posicions polítiques, però han de desaparèixer del Consell de Ministres per deixar pas a altres. Ara hi ha altres persones que, per part de Sumar, que entraran, sembla que podria tenir fins a 4 o 5 ministeris, que entraran al Consell de Ministres, altres s'eixiran per motius, no?, d'aquestes pèrdua de confiança i de fenestració de Podem i bueno, consolidació total de Yolanda Díaz, no?, la gran escut i baluar de Pedro Sánchez, i després hi ha altres factors, factors polítics. Ara és una legislatura més política que tècnica, on malauradament amb aquestes dificultats al Parlament sembla que l'activitat legislativa serà molt inferior, i el que sí que serà una legislatura, pues, complicada, de frentisme, una legislatura a nivell constitucional molt difícil, i fan falta altres persones. I després estan els factors territorials. Hem de recordar que, com ha passat a la Comunitat Valenciana i totes les autonomies que ha perdut el Partit Socialista, ara l'única agenda de col·locació és que no és poca cosa, però és la Moncloa i l'Administració General de l'Estat, no?
així que hi ha molta gent com Ximo Puig i gent vàlida que ha quedat fora pel resultat de les eleccions autonòmiques, i hi ha molts factors que són els que finalment conformen i sobretot el que vol el president, on vol marcar l'accent i per on creu que ha de tirar. I després hi ha més factors encara, que és, clar, al Congrés dels Diputats necessiten persones molt sòlides, molt polítiques, perquè aquesta legislatura va ser tremenda, no? D'un enfrontament i d'una dificultat per treure endavant. Per un costat, la negociació amb tots aquests partits, recordarem, sí. Sumar, Junts, RC, PNB, Bildu, el Coalició Canària, Bloc Nacionalista Galec, és a dir, hi ha molt que negociar. No? Més els 15 que hi ha dins de Sumar. No? Més el verificador internacional, Puigdemont a l'estranger, és a dir, és molt complicat, necessites persones molt, molt polítiques de gran capacitat de negociació i de resolució, no? I d'empatia en la resta de grups i a la vegada, no? De fer front a l'oposició duríssima del grup majoritari de la cambra, que és el Partit Popular. Grup que, per cert, estem a l'espera, no? De la... perquè ara ja amb la promesa de Pedro Sánchez, el que tenim és que també Núñez Feijóo ha de moure fitxa, no? perquè va ser el líder de l'oposició i necessita un equip d'oposició, tant al Senat com al Congrés com al propi partit, sòlid i diferent al que té. I té, sona molt, Esteban González Pons, que podria, tal vegada, és una de les coses que s'està parlant, al front del grup popular. Jo no l'acabo de veure, perquè no sé si González Pons està en aquest moment vital per ficar-se en aquest fang, perquè serà duríssim i serà molt serà complicat, no? I és una persona que ha estat quasi en totes les posicions possibles, però sonava com a ministre clar, dins d'un hipotètic govern de Feijóo, però el Partit Popular també és cert que aquelles eleccions, la segona setmana, jo crec que bé, va aixecar el peu de l'accelerador, i això és el que va permetre, no? Junt amb les errades de Vox, aquest govern que tenim ara, no? Però bé, jo el que espero ara a Pedro Sánchez, a banda dels nomenaments, és la seva estratègia política, no? Si recordes, ha dit que ell aixecava un mur frente a la dreta, la qual cosa és ficar un mur frente a 11 milions d'espanyols, recordem, la majoria al Senat, 12 comunitats autònomes governades per Partit Popular. Ara el que tenim és una persona a la Moncloa amb poquíssimes comunitats governades pel Partit Socialista, com són Navarra, Astúries i Castella-La Mancha, i a més Castella-La Mancha en contra, no? del seu president d'aquest intercanvi, de l'amnistia pels 7 vots de Junts, i veurem quina és la estratègia de Pedro Sánchez, perquè clar, Pedro Sánchez ara té tota la legitimitat, té 4 anys a priori per davant, però jo el que espero és que governi per a tots els espanyols, la qual cosa va ser molt complicada amb les exigències, les hipoteques dels partits separatistes que exigeixen la transferència dels impostos, que exigeixen la condonació del deute, que exigeixen la transferència de la seguretat social, la qual cosa crea una inseguretat jurídica i una desigualtat a priori, no? Perquè, o sea, tu has de governar per a tots els espanyols, això és indiscutible, però tens uns socis que t'estan marcant, no? Té moltes hipoteques, s'està dient que té molts de suports, té 179 suports, evidentment, el Partit Socialista i el govern de Pedro Sánchez, però clar, de dins té Podem enfrontat amb Sumar, PNB, Partit Nacionalista Basc, enfrontat amb Bildu, Junts, enfrontat amb RC, i enfront té una majoria poderosa, que no hi ha alternativa, perquè no hi ha alternativa de govern, però no és una alternativa petita, és el partit majoritari, no? Així que bé, esperem que governi per a tots i no s'oblide del compromís, no? Perquè és el president del govern de tots els espanyols, no? I jo això és el que veig, un equilibrisme molt complicat, Rafa. I què opines de tota la informació que esteu sentint ara al voltant precisament d'aquestes negociacions prèvies a la investidura? Ja, fa uns mesos ja s'estava comentant de que el senyor Feijóo s'havia reunit amb Aitor Esteban del PNB, del País Basc, evidentment, i li havia oferit, si votava a favor, un ministeri, en aquest cas el Ministeri d'Indústria.
Sí, això són... Ho va publicar ahir... Especulacions o creus que té una base sòlida? El Partit Popular ho ha desmentit, la informació surt del diari El Correo, no sé si és veritat, però bé, oferir un Ministeri d'Indústria pues no seria la primera vegada que s'oferten ministeris, podria ser, per què no? Ara, clar, entre el Ministeri d'Indústria i el que li ha oferit el PSOE, jo també hagués apostat per l'oferta del PSOE, no? Però sembla, sobretot me sembla una deriva del Partit Nacionalista Basc i sobretot del seu portaveu, d'Aitor Esteban, ja molt desenfocat, no? Crec que la seva lluita des de, li va, recordem que li va votar els pressupostos al Partit Popular i a la setmana va votar en favor de la moció de censura impulsada per Pedro Sánchez. Però des de llavors el que ja és un enfrontament total, no? Entre el Partit Nacionalista Basc, s'ha deteriorat moltíssim la relació amb el Partit Popular, i tant un i els altres, quan demanem altura de mires a PP i a PSOE, també s'haurien de demanar al Partit Nacionalista Basc, no? Perquè jo crec que això me sembla de guerra bruta, no? Dir això, les negociacions són privades, són confidencials, i el que ha fet és, no ho ha dit directament, però com si ho hagués fet, no? I sobretot és... Bé, tant Pedro Sánchez com Aitor Esteban utilitzen la coartada sempre de l'extrema dreta per referir-se al Partit Popular, però és que el Partit Popular no és extrema dreta. I a més, quan es diu extrema dreta, hauria que dir què suposa ser extrema dreta, no? O sigui, Clar. perquè clar, ja poden haver moltes coses de l'extrema dreta o de l'extrema esquerra que no ens agraden, però hem de pensar si són constitucionals o no ho són, hem de pensar si són de bon gust o no ho són, i hem de pensar també en Vox, que jo sempre ho dic, si vol ser un partit de govern o vol ser un partit de tertúlia i d'oposició i de fer soroll, no? Perquè el que es tracta a la fi i a la postre és de governar i de transformar la societat. Jo sé que el Vox té idees sòlides, idees en les que creu, i un suport ciutadà decreixent, però molt important, perquè el Partit Popular va deixar de representar aquestes idees, i hi ha gent que es va decantar per Vox perquè opinava que el Partit Popular no... entre els casos de corrupció que va tenir i que no representava, i la situació separatista, a la vegada que li va passar al PSOE, que si li van anar els votants a Podem, no? Però jo crec que Vox ja té una majoria d'edat, no? Per no fer tant de renou, no? I fer més política, no? Política, diguem-ne, d'altura, no? Perquè jo crec que de vegades aquestes eixides, aquestes qüestions que de vegades estan fetes per a la seva parròquia o per captar titulars, li lleven credibilitat i li lleven sobretot votants, no? I pes, no? Pes intel·lectual i ideològic, no? I jo crec que en aquest sentit, la relació, sempre ho dic, que el Partit Popular o governa amb una majoria quasi absoluta o té dificultats per governar. Per què? Perquè per un costat Vox li resta, com li està dient del Partit Nacionalista Basc, que no votaran, no pactaran mai amb ells perquè està Vox, i el Partit Popular ha de marcar una estratègia, perquè sembla que Vox o va amb Vox i són una coalició o unes forces que poden governar juntes de forma homogènia, sense massa actituds cridaneres ni sembrar la por en els votants, que és el que va passar a les darreres eleccions. Hem de recordar que les darreres eleccions, jo crec que un dels factors desencadenants del vot i que més por va crear és quan Vox va dir que es podria articular un nou article 155 a Catalunya, no? Això va sembrar la por entre els votants, que es van abraçar evidentment al PSC de forma directa, no? El que veig també és una extrema debilitat territorial del Partit Socialista, extrema, com hem dit, i una gran preponderància del Partit Popular i també a la majoria al Senat, i un president del govern que té el butlletí oficial de l'Estat, que és la millor arma que es pot tenir, però a la vegada veurem, no? Bé,
la gran habilitat que ha tingut sempre Pedro Sánchez per articular majories diverses, veure'n si pot amb Puigdemont, que jo crec que és l'autèntica pedra en la sabata i que serà impossible que pugui tenir una legislatura tranquil·la. Però Pedro Sánchez, veurem, ell creu que ho pot fer. Jo crec que el factor Puigdemont serà el factor que desencadenarà i que propiciarà una legislatura no només molt complicada, aquest factor dels verificadors internacionals, la qual és una humiliació tremenda, no?, per al país, i sobretot aquesta tramitació de la llei d'amnistia que ens espera en uns mesos molt complicats. No? Molt complicats, no? Jo crec que Pedro Sánchez està maniatat i fermat per Puigdemont, que és una persona molt poc fiable per a l'estabilitat, i també he de dir que Pedro Sánchez ha aconseguit el que semblava impossible, no? És a dir, ho ha tornat a fer, torna a ser president amb totes les dificultats. Recordem com va passar després de les eleccions regionals, que es donava per fet, i totes les enquestes donaven per fet que governaria Feijó, com Feijó ja i el seu equip celebraven gairebé la victòria a una setmana de les eleccions. Recordem aquell debat pèssim que va fer Pedro Sánchez, on va ser arrasat per Feijó, i tot i així, avui ha promès el càrrec com a president del govern. És a dir, en política, com a l'esport, com al futbol, fins al darrer minut no et pots confiar. Jo espero que el Partit Popular, jo crec que tots hauran après la lecció de no confiar-se, perquè és evident que ho ha tornat a fer. El preu és, per a mi, un preu que no es pot pagar, que crec que li esclatarà, que estem davant d'una bomba retardada. La bomba és retardada, és Puigdemont, i crec que no pot, que no serà una legislatura. Evidentment, no és que no sigui una legislatura còmoda, és que veurem si és una legislatura inane, estèril, perquè si no pots dur endavant lleis, clar, pots mantenir-te a la Moncloa perquè no hi ha alternativa de moció de censura. Però sembla molt difícil, no?, que puga tirar endavant amb lleis que ha de posar en comú a tots els grups que hem dit, no? I ojo a l'economia, a l'atur i a la inflació, que això és una altra bomba retardada, que hi ha un decreixement, que Brussel·les ja ens ha advertit que venen mesos més durs, que hi ha una regla fiscal, una regla de despesa que hem de complir, que hem estat, pues, com sempre, no? Pues, molt allunyats del rigor pressupostari, i que ara ens hem d'apretar el cinturó i ja veurem com, perquè hi ha coses que es poden passar, però l'economia no es perdona. O sigui, que si l'economia no continua anant com ha anat fins ara, pues, seran nous problemes afegits, no? Molt bé, continuem informant sobre aquesta notícia i altres relacionades precisament en que ja tenim nou president del govern d'Espanya. Se n'anem ara a parlar d'una reunió que va tindre lloc ahir a Palau IFEMA de Madrid, on es van reunir 1.800 empresaris i representants institucionals, també de la societat civil. Per a què? Per a sol·licitar finalment que s'acaben les obres del famós corredor mediterrani. Ahí podem veure les imatges. Ja saben, el corredor mediterrani, ixe eix de comunicació ferroviària que recorrerà el litoral mediterrani des de la frontera francesa fins a Algeciras. Víctor, finalment este projecte acabarà finalitzant-se? Dona la sensació de que no s'acaba mai. Sí, efectivament, aquí, bueno, pues, bona part del govern valencià, aquí veiem dues de les conselleres, en Vicente Boluda, president de l'Associació Valenciana d'Empresaris, l'alcaldessa de València, la presidenta del Port. 1.800 empresaris i bona part de representants civils, econòmics i empresarials de la societat valenciana, també catalana, també murciana o andalusa, es van congregar aquí a IFEMA, i urgint accelerar el corredor mediterrani, no? Diuen que està el 76% en obres i el 36% de fet, però el que és cert és que va dir Boluda una frase que és que estan viendo la luz al final del túnel. Esperem que sí, però queda molt encara. És una xarxa
ferroviària ve des de Almeria fins a la frontera francesa i queda molt per fer. Allà va estar Juan Roig, Fernando Roig, Vicente Boluda, Josep Oliu, el president del Banc Sabadell, Simón Pedro Barceló, el co-CEO de Barceló Hoteles, molt d'empresaris molt importants, dels més importants del país. Una iniciativa de Quiero Corredor, que és indispensable, no? Evidentment, coincidint amb el debat d'investidura, es va parlar també molt de política. Van dir els empresaris que se necessita, ho va dir Vicente Boluda de forma molt contundent, i també ho va reclamar el president de Mercadona, veiem en imatges a Juan Roig, que va dir que els empresaris el que volen és estabilitat, tranquil·litat per invertir i no la divisió ni el frentisme entre espanyols, entre la societat, perquè són qüestions que generen inestabilitat, que generen inquietud empresarial, inquietud jurídica, i que sembla mentida, no? Però que ho hagin de dir, però és que els polítics estan per solucionar problemes, no per crear problemes. T'ho dic moltes de vegades aquí, que els polítics sempre estan parlant de problemes polítics, dels seus problemes, però parlen poc dels problemes dels ciutadans, no? Que són a qui serveixen, no? I va dir una frase que ha estat destacada per tots els mitjans, la immensa quantitat de mitjans de comunicació que van cobrir aquest esdeveniment, que és que si això passés a Portugal, on saps que Mercadona té una grandíssima inversió, i inversió creixent i un desenvolupament continu, ells ralentitzarien inversions, no? Com dient, a què estem jugant, no? O sigui, és el nostre país, però a què estem jugant? Perquè el grau de frentisme està arribant ja a cotes, estem veient el que passa als carrers, no? Nit darrere nit, però sobretot, més que els carrers, que en molts de casos hi ha unes manifestacions pacífiques i cíviques, però en altres casos hem vist enfrontaments, però més que els enfrontaments jo crec que la major inquietud ve de les paraules i de la boca dels polítics, no? Hi ha que posar un poc de sordina, de serenitat, de prudència, no? Que se suposa que són les grans qualitats des del principi dels temps dels polítics. No? També, Víctor, suposa un canvi de model, no? Evidentment, l'Espanya tradicional sempre ha partit de l'Espanya radial, no? O sigui, del centre de Madrid, no? Que connectar amb diverses línies de transport, no? Fins a la costa, el Llevant, fins al nord d'Espanya, sud, etc. No? Uh-huh. Evidentment, és un nou model, en aquest cas el corredor mediterrani. A mi m'ha cridat molt l'atenció el fet de que no estigués present, tinc la sensació de que no està present la presidenta de la Comunitat de Madrid. No sé si és una qüestió de que no li interessa o està en contra. Bé, efectivament, les persones i més els polítics mostren les seues preferències amb les presències, els aptes i amb les absències, no? I efectivament és una absència per a mi cridanera. Sí que estic content que estigués el president de la COE, Garamendi, el president de Foment del Treball, Josep Sánchez Llibre. És a dir, hi havia una són 1.800 persones, no? Una gran expressió de l'empresariat i de la societat civil de Catalunya, de Múrcia, de Balears, d'Andalusia. I és evident que aquesta Espanya radial tenia un sentit en el principi, però conforme es desenvolupa i conforme ve, què hem d'explicar de logística o a Vicente Boluda o a Juan Roig, no? Ja. Els hem d'explicar nosaltres de logística. Que ho saben tot. O cap dels polítics, no? O als seus directors d'operacions, no? És a dir, aquest corredor, jo el que vull és felicitar la pròpia iniciativa, no? del movimiento corredor, no? Que va fent actes de forma contínua, és una gran iniciativa impulsada també per AVE, per l'Associació Valenciana d'Empresaris, no? El moviment Quiero Corredor, perquè crec que és una forma molt clara, no? d'exemplificar, no? de subratllar la necessitat de fer aquesta infraestructura i fer-ho
com jo crec que els experts en comunicació, els periodistes, saben, no? Fixant una agenda, fixant un plan molt detallat, ben comunicat, ben organitzat i de forma sistemàtica, no? Perquè el que no aconsegueixen els polítics, que són els que haurien d'estar liderant aquesta qüestió, l'estan aconseguint moviments com aquest, no? D'impulsar, de conscienciar, d'implicar a la societat civil i a la societat empresarial. Aquí hi havia gent amb agendes impossibles, agendes superatapeïdes, que hi estaven allà presents, no? Van deixar de banda els seus consells d'administració, les seues inversions, les seues reunions, per subratllar la importància, no? d'aquesta iniciativa, no? que vol connectar per la via ampla de ferrocarril, no? Espanya i Europa, des d'Algeciras fins a França, amb una doble plataforma de tren de passatgers i de mercaderies per vies diferenciades, perquè no hi ha que fer transbordos, no? En definitiva, per garantir l'eficiència, no? Que és el que es tracta, també la protecció del medi ambient, i a més d'accelerar l'economia, no? perquè aquestes empreses saben, bé, pues, el navilier boluda, no? Pues sabrà, qualque cosa sabrà, no? De logística, de moviment de mercaderies, de què és més eficient, de què és menys, no? I sobretot el que deies, no? Oblidar-nos un poc, no oblidar-nos, sinó complementar l'Espanya Radial, clar, amb aquest corredor mediterrani circular, no? que s'afavoreix. Queda molt per fer encara, però bé, jo, si els que estan al capdavant estan dient que està la llum al final del túnel, veurem, no? I veurem si aquesta legislatura, amb aquest nou govern de Pedro Sánchez, allà estava un del secretari d'Estat, no va poder estar la ministra, perquè estava evidentment al Congrés dels Diputats, però veurem si donen empenta, no? per aconseguir, perquè són molt de trams, són moltes inversions, saps que són infraestructures que requereixen molt d'estudi, licitacions complexes i que després també molta negociació, perquè hi ha infraestructures que passen per llocs molt complicats, on hi ha altres alternatives, però esperem que la tiren endavant, perquè és una... ja estem parlant, no? Els valencians, la veritat és que des del principi dels temps ens consta, no? Ens consta que... jo crec que pensen que són milionaris, no? Que costa que les infraestructures essencials se duguen a terme, no? I aquesta és una infraestructura no només per a la Comunitat Valenciana, és una infraestructura que he dit, bueno, pues implica Andalusia, implica Múrcia, implica Balears, implica Catalunya, implica València, fins a la frontera, no? I sobretot en pos de la competitivitat i la eficiència que bona falta li fa a aquest país. I fins així la informació que ens has dut. Moltíssimes gràcies, Víctor Herrera, coordinador d'informatius de Grup Televisió. I el cap de setmana tens algun pla especial? Bé, el pla sempre és descansar i agafar forces i disfrutar el màxim possible per estar aquí novament la setmana que ve. Fantàstic, pues que ho passes allò més bé. Igualment, gràcies. Fins, bueno, acabem de parlar amb el senyor Víctor, però tenim ara entrevistes molt interessants. Deixem a uns espais publicitaris i tornem de seguida sí, a Grup Televisió. Cultura, esport, societat, política, festes, economia. Tota l'actualitat local, comarcal i provincial la trobaràs al Twitter de Grup Televisió, amb informació rigorosa al teu abast. Recorda seguir-nos a Twitter, @GrupTelevisió. Fem Esport, el teu centre d'entrenament i salut amb atenció personalitzada en el SIDA. Aconsegueix els teus objectius amb Fem Esport. Entrenament personal, grups reduïts, nutrició, massatges, fisioteràpia, podologia, estètica i psicologia. Si necessites motivació, recolzament i un seguiment personal, Fem Esport és el teu gimnàs. Fem Esport, la millor manera de cuidar-te. Programa de decoració i llar. Cuines, llums, dissenys, trucs, consells, reportatges, tecnologia per a la llar, com en casa, en ningun lloc, de coses i cases. En Movieon t'informem dels films que arriben als nostres cinemes, amb un anàlisi de les pel·lícules que estan en cartellera. A més, trobaràs reportatges, crítiques i, com no, les estrenes més esperades en DVD.
al nostre programa trobaràs tot el contingut de plena actualitat que es produeix setmanalment. Màquines extremes, esports de risc, coses increïbles, ciència, arquitectura, tecnologia, vaixells, avions, etc. Tot allò que ens sorprèn de manera excepcional ho trobaràs ací, en Coses Asombroses. I si endinsem ara al món de la música, en este de la música en valencià, per a mi és un autèntic plaer presentar a un representant del gran grup valencià, en valencià, que es diu El Diluvi. Què tal? Tenim ací Andreu Ferrer. Ferrer, correcte? Correcte. Val? Com estàs, Andreu? Molt bé, molt agraït de poder estar ací i de, bueno, de xerrar i de contar-vos què és i què serà El Diluvi. Quan vas comentar ací als meus companys, té que vindre representants del Diluvi, estan dient, ah sí, ara mateix ho vam escoltar, jo sou fan, vull dir, una companya, no? Vull dir, al llarg d'aquests 11 anys, no, Andreu, ja heu establit una connexió emocional amb molta gent que li agrada la música en valencià. Sí, per sort hem tingut un camí, diguem, no és fàcil el camí, però sí que hem tingut un camí molt agraït i de poquet a poquet anar creixent, no? Fins al temps on estem ara, que crec que som un dels grups referència a la zona i supercontents, molt agraïts d'arribar a llocs com ací, que la gent diga jo sóc fan i tal, genera aquesta il·lusió i sí. Allò que hem fet té un sentit i ha anat bé. I també sou un grup, se vos reconeix un gran mestissatge musical, no? A partir del folk, que poseu cúmbia, reggae, rumba, teniu una gran capacitat, no? d'aunar en una peça musical, no? diferents estils. Sí, per sort, mira, el grup des que es van formar som gent que musicalment tenim gustos diferents i això crec que ha enriquit el projecte de manera que cadascú aportava les seues inquietuds i per sort també la instrumentació que tenim donava a jugar molt, no? El tenir un violí, o la bandúrria, o l'acordió, sí. Són instruments que te poden dur des d'una cúmbia, l'acordió, fins a un fandango, una jota d'ací amb la bandúrria, i tot acompanyat pel violí, que té aquella melodia més suau, i aporta el poder fer pues, des del rock and roll fins al reggae, passant per on vulguis. Això és molt bonic. De fet, heu presentat l'últim disc, no? Anomenat El Primer Ball, no? Imagina que, clar, una experiència de 12 anys, és un disc sòlid, és un disc, des del teu punt de vista, que tanca una etapa? Jo crec que sí, és a dir, nosaltres hem fet 4 llargs i 2 curts, este sí. el tindríem com un dels curts, penso jo, perquè crec que és el tancament d'una etapa que també donarà a l'obriment de la propera, no? I te s'han quedat moltes coses amagades i se us diran d'ací no res. És un dissòlid, crec que en ell contem allò que volíem. Cada cançó té una història, cada una té una portada i totes sí. generen una petita història que s'ha de seguir. Sí, sí. Per cert, portada preciosa, no sé qui, si és el mateix autor, no? No, la dissenyadora ha sigut Elga Amba, Elga, sí. que és meravellosa. Una meravella, les portades. Una meravella de tipa, de com ajuda, com tal, com pensa, com imagina, que és preciós. I finalment, no, presenteu una cançó que es diu El Caminant, això m'ha agradat molt la idea perquè està basada en textos de Germán G., que és un autor que jo tinc, el reconec com un gran prestigiós escriptor. Sí, crec que tots el reconeixem, hi ha novel·les d'ell que són, no? Jo què sé, famosíssimes. De fet, Xus, el guitarrista grup que és ell, qui du esta cançó al local d'assaig i comencem a treballar-la, el du tatuat i tot, per ell és sí. una persona important. Tatuat a ell no, sinó... Sí, està mantenint. Ahí estem veient algunes imatges, no?, dels components, no? Mm-hmm. Clar, en 10 anys, 11 anys en este cas, ja en una mirada se conegueu, no? Ja quan esteu, per exemple, preparant un disc, eixa comunicació és més fluida? Sí, ja, com en tot, al principi el procés de composició era més complicat o més anàrquic, però poquet a poquet en el temps ja hi ha dinàmiques que s'entenen, qui aporta la primera part, qui la segona, com van les cançons, com... I crec que nosaltres, el bo és que hem generat una família molt gran, molt bonica, que ens duem molt bé, com suposa, al final passant totes les bandes i en totes les cases. Sí. I és un espai de comunicació directa, tranquil·litat, amabilitat i estima, clar, ens estimem moltíssim. A més, vosaltres sou referents, teniu cançons anomenades, podem ficar l'etiqueta de feministes, no? Però sí que és veritat que sempre heu tingut una especial sensibilitat, no? Perquè realment el món del feminisme, no? Realment arriba a la societat i s'escampa en naturalitat, perquè per a mi una societat democràtica és una societat feminista.
Sí, i a més, el bonic d'això és que les coses que passen quan no les busques tenen més significat, no? Uh-huh. Jo que vam treure la primera cançó que va fer, es va fer gran, ara no recorde bé l'any, però si tu sols tu, i nosaltres vam publicar la cançó en un videoclip que no va tindre més transcendència i quan va arribar un 8 de març va començar a créixer, que va arribar sí. fins a Mèxic i llocs on no s'esperàvem. Sí, en som de feministes, intentem ser-ho com a home, és difícil dir això, no? Ja. Intentem viure de la manera més feminista possible dins uh-huh. d'entendre que en el grup hi ha molts homes. Per tant, Flora és la persona abanderada en això i ella és qui du la veu i parla en totes aquestes cançons i, per supost, del missatge. Que bonic. Parlem del tema, a mi m'interessa molt el procés creatiu, no? Mm-hmm. Quan se senteu ahir, perquè sou un grup, perquè sou molt de gent, evidentment, no? I ahir estem veient algunes imatges del disc. M'encanta, es nota que hi ha molt bon feeling, no? Entre els components, però, per exemple, a l'hora d'abordar una nova cançó, no? Mm-hmm. Com fluïs el tema? O sea, primer se senteu algú concret en altre i se senteu o directament feu un treball d'improvisació a partir d'algo concret? Ja, jo creia que en el nostre cas, allò d'arribar al local d'assaig tots junts, dir, sí. generem un tema com un bolet, no ha passat. Generalment nosaltres hi ha un procediment que és primer hi ha una lletra o allò que li diem un monstre, no? Nosaltres diem el monstre, sí, apareix sí, sí, una sí. lletra o igual, quatre acords de la guitarra, aquesta és la idea que tinc, i a partir d'ahir, Dani i David, el violí i el bateria, que són els que més nocions musicals tenen, comencen a construir allò que diem l'esquelet, no? Del monstre va l'esquelet, i després ja la resta anem aportant, pues, Xus aporta les guitarres, aporta el baix, juc l'acordió, Flora pensa un poquetet melodies de veus, i entre tots el local és així que l'acabem de fer com un paquet, no? I després això va el productor, que la veu, clar. L'estudia, la tal, i per tant, moltes voltes és molt bonic veure del primer mostre al resultat final no té res a veure, com vegades. Ha passat, clar. Clar, i finalment, clar, sou molta gent i cada un aporteu una vessant interessant, no?, a la cançó. Després ja imagino que hi ha descartes, no?, que diuen, mira, això tal vegada no funciona, o inclús, t'ho dic perquè sí que hi ha grups que s'animen inclús a tocar en petit comitè, davant d'un públic més menudet, no?, o de confiança, per veure quina és la percepció que té. No? Quina és? Nosaltres això tenim... Això també ho feu? Sí, nosaltres tenim una cosa que li diem la PAD, la PAD, que és sí. la plataforma d'afectats per el diluvi. No? Familiars, amics, que al final són els que pateixen pues, les nostres ausències, les nostres dèries, els nostres problemes. Entonces, quan tenim dubtes en una cançó, diem, ok, consultem a la PAD, i cada un fa la seva consulta externa i tornem i diem, la gent no ens ha dit en general que això, ok, doncs pues estem en lo cert, o no, si tota la gent diu lo altre, tal volta nosaltres estem ja viciats a aquesta cançó i la que agrada és l'altra. Andreu, evidentment, les cançons són fills vostres, és una cosa evident, no? Són fills vostres, però sempre hi ha temes, no?, que per una qüestió social, o com hem parlat abans del feminisme, o una connexió amb el públic, són més destacables. Per a tu, quines serien aquells que diries, uau, aquestes marquen els 11 anys del diluvi? Pues hi ha cançons que crec que, no sé per què, i també depenent de l'època, han encertat o han arribat més a ses públics, no? I tu sos tu, és la cançó que més reproduccions tenim, i més, per sí, tant, això és una, i està clar. Després tenim Alegria, que d'alguna manera s'ha generat un poc d'himne en les escoles, no? Com un poc també pot ser el Mediterrània, la Fúmiga, aquestes cançons que han entrat molt bé en les escoles i que es queden, també moltes cançons de Zoo, de Smoking, d'Auxili, això està molt, molt bé. I després tenim dels últims discs cançons que ja van més a la crítica social, no? Pues, A fer la mà està funcionant molt bé. Sí. Tendres insumis és una altra cançó que també funciona molt bé. I bueno, així n'hi ha més. Quina seria per a mi la que més? És complicat, però jo crec que si n'hi ha una que ens representa com el que som, jo crec que és Alegria. Nosaltres som una gent alegre, divertida, volem transmetre allò sí. on anem i intentar que el missatge siga, encara que tot siga complicat, avanti popolo. Sí, a més és una cançó que no te canses, jo personalment no me canso d'escoltar i de ballar, no? És una sensació que estàs, te la poses a casa i sí. estàs com, connectes immediatament en quatre notes, connectes directament amb ella. Ho penso paregut, una cançó que transporta això, l'alegria, el ganes de ballar, no? I per això crec que també els xiquets es fan molt de comboi. Ah, que bé. Este realment és un acomiadament? Què aneu a fer exactament? Perquè, clar, evidentment evolucionem com a persones, evolucionem com a músics, no? Imagina que hi ha projectes o hi ha vides que volen ser viscudes des d'un altre punt de vista. Què va passar amb el diluvi? És complicat, realment, no és ninguna... No vaig a descobrir així jo
Roma, no? L'antiga Roma, això és que de la música és molt complicat viure. És a dir, actualment en la banda no sé si només una persona viu de la música, igual gairebé dos. La resta tenen diferents treballs, això genera un desgast molt gran. Nosaltres duiem, anem a fer 12 anys perquè l'any que farem uns concerts de despedida que estan per anunciar, això, després si vols en parlem. Sí. Però són molts anys, no hem parat mai i sentíem la necessitat de descansar una miqueta per tornar a agafar un forces. Això no és una ruptura, nosaltres no hem anunciat que es dissolem, no és així. Nosaltres el que anem a fer és, tenim un vaixell, vale, sí, que ara té, diguem, uns forats i està entrant aigua i el que necessitem és entrar a la part dins del vaixell, tapar els forats per a que tornar a sortir a la mar. És una metàfora molt xula. De fet, teniu concerts, tinc així entès que teniu un concert el dia 23 de novembre a la Sala Amunt, que per cert és una sala preciosa i m'encanta els concerts que he pogut gaudir allí, em sembla, perquè és molt proper als músics. És un tancament, de si és l'últim concert o teniu previstos algun més? A veure, d'esta primera gira, no?, del que fem del primer baix, sí que són els tancaments, tenim este, tenim un concert d'Argeleta també, el cada setmana, justet el dissabte, i després farem el festivern. I a partir d'ahí generarem uns concerts que sí que seran els finals, despedides una miqueta més grans, més produïts, i en altre concepte que ja s'anunciarà tot això, poquet a poquet, no? Ja anirem desgranant, no? Ja està. Que bé. I el que dius de les sales són molt boniques. A mi m'agrada molt tocar en sales, perquè la sensació de pressió, sí, que genera una sala o un teatre és diferent a un camp obert. Un camp obert genera magnituds de gent, que també és molt guai, si hi veurem milers de persones és molt guai, però 400 persones que han vingut a veure't a tu, sí, genera, sí, un espai de complicitat molt gran. És una reflexió, Andreu, molt interessant, perquè sí que això que dius, perquè sí que és veritat que, per exemple, vas a un festival, no? A mi m'agrada molt anar als festivals, i vas a un festival i tu compres una entrada i veus com 10, 15, 20 grups, no? Més DJs per la nit, etc. No? O sigui, realment tu sempre tens algú que vols veure especialment, però no és igual que anar a veure, pagar una entrada i anar a veure a un grup sol durant 2 hores concretes, no? Només aquest grup i focalitzar-se només en ell. No? Clar, i té la sensació de, no, de com el teatre. El teatre també és veritat que moltes voltes dius, vaig a provar. Però bueno, si tu el que vols és anar a veure aquesta obra o aquest grup o el que allí està anunciat, tu vas en una convicció molt gran. Per tant, és això, si tot el públic ha vingut expressament a veure i tal, la connexió que es genera és molt gran. I un espai tancat, la pressió auditiva, jo crec que tot genera un espai més calor, tot és, per a mi és com més íntim, molt més bonic. En canvi, clar, als festivals n'hi ha grans descobriments, quan veus una banda en un gran festival, també l'equip és més gran, tot és diferent, però la sensació de proximitat no és la mateixa. No és la mateixa. Anem a fer un repàs, perquè se m'ha acabat ja l'entrevista, Andreu, perquè, clar, es veu entre tota la província de València, igual hi ha alguna persona interessada en poder acostar-se a veure els seus pròxims concerts. Hem dit, atenció, el dia 23 de novembre a la Sala Amunt, és correcte? Correcte. N'hi ha algun mes que tinguem així este més vista, per exemple? A València no, perquè ja hem realitzat els concerts, tenim este només, i anirem a Argeleta, que és Castelló, que està a prop, i a més en la zona de la Serra, sí, que és molt bonic per anar a passar, sí, cada setmana, que això és, sí, sí, el dissabte, que 23 és dijous, 25 dissabte és este concert, i després al Festivern, que és Tavernes de la Valldigna, que també està molt a prop d'ací, es pot arribar a la gent de la Ribera, que estarem tocant, a més el mateix dia toquem Auxili, Smoking Souls, que també s'ho deixa, estarem el Diluvi, i bueno, una barbaritat més de grups que en un festival que crec que és referent. Ah, fantàstic. Ja saben, senyors i senyors, tenen oportunitat encara de poder gaudir d'este grup fantàstic en valencià, el Diluvi, un autèntic plaer, Andreu Ferre, moltes gràcies per estar així en directe en el programa. Moltíssimes gràcies. Ens veiem pronte. Vinga. Aquesta bona música, recorden, el Diluvi, no se poden perdre, no se poden perdre, perquè val la pena anar i gaudir de la música, d'esta música, el mestissatge mediterrani, no?, que s'anomena ara avui en dia. Se n'anem ara a un reportatge, en este cas se n'anem a veure què va passar en Alfafa, ja sabem que així estem al costat de temes importants relacionats amb la salut mental. En este cas, l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer s'han presentat al FAFAT per donar a conèixer els seus importants serveis.
L'Associació Familiar de Malalts amb Alzheimer i altres demències de Catarroja s'ha presentat al FAFAR per donar a conèixer els serveis que poden prestar tant als malalts d'Alzheimer com als seus cuidadors. Portem ja temps volent fer-ho en el FAFAR, per qüestions tècniques no s'ha pogut fer fins avui i anem a fer pues, això, una presentació de lo que és, de lo que seguim, de lo que és la nostra associació. Aquesta enfermedad és un deterioro cognitiu que afecta no a soles a persones majors, sinó també a persones jovens. Avui, per desgràcia, afecta a moltes persones jovens. Després de la pandèmia s'ha desenvolupat molta pressa. Ha sigut molta gent la que s'ha vist afectada per una malaltia d'aquestes. Nosaltres tractem tant en un grau primerenc com en un poc més avançats. Fins que estan amb nosaltres en els nostres tallers, perquè fem tallers per a gent que està en un grau primerenc, i després realitzem també tallers per a gent que ja està un poc més avançat. Estan amb nosaltres mentre que podem, doncs, en certa manera, desenvolupar-se per ells per ells mateixa. Ja després és ja qüestió de residències o centres de dia. A més dels serveis d'orientació, AFAC presta serveis d'autonomia personal, tallers d'envelliment actiu o programes d'atenció a la família. Esta malaltia, pues, com t'ha comentat abans, és una malaltia que afecta el cerebro. Entonces, per regla general, es comença a perdre la memòria de lo que s'ha fet més recentment. Se'n recorden més de lo que antigament, de quan han sigut xicotetes, quan joventut, però lo que han fet ahir no sabem per on van. Poquet a poquet, avui sabem que no n'hi ha cura, si lo que podem fer és, pues, en les en els medicaments poden, medicaments i el que nosaltres realitzem, ralentitzar tot el que se pot d'aquesta malaltia. I estem esperant que isca una cura, perquè avui per avui n'hi ha molta gent afectada en aquesta malaltia. I ha sigut una malaltia que no ha sigut vista. Fa 10 anys darrere la gent no parlava d'aquesta malaltia. Avui el que volem és donar a conèixer aquesta malaltia, que la gent sàpiga que està i que se pugui fer tot el que sigui possible per a aquestes persones, perquè puguin tindre una vida el més bona possible, una qualitat de vida. AFAC considera clau que els cuidadors i familiars tinguin tota la informació necessària per a cuidar-se ells i cuidar els malalts. I l'objectiu de la xerrada d'avui és donar a conèixer a la població d'Alfafar el nostre servei, la nostra associació, que treballem de manera, o sigui, té caràcter comarcal, la tenim a diverses poblacions i hem fet presentacions en quasi totes les poblacions que abarca el nostre servei, diríem. La demarcació que tenim a nivell intern des de la federació, és una entitat federada i confederada a nivell nacional, i tenim una demarcació d'unes localitats i el FAFAR és una d'elles. Mira, des d'AFAC Catarroja tenim diferents recursos tant per a les persones afectades com per a les famílies. Per a les persones afectades tenim tallers d'estimulació cognitiva en diferents nivells, tant atenem a persones que estan en fase lleu de la malaltia com en fase moderada. I després per a les famílies tenim també dos serveis. Tenim el servei d'atenció psicològica individualitzat a la família i el GAM, que és el grup d'ajuda mútua, en el que atenem a diverses famílies alhora, junta la nostra psicòloga, i el que fa és donar-los un suport i un recolzament, sobretot, i unes pautes, no?, a l'hora de cuidar i a l'hora de tractar a la persona afectada en quant a la comunicació, i també, molt important, evitant la sobrecàrrega del cuidador. Crec que és important que els familiars vinguin a aquestes xarxes, perquè una part molt important d'aquesta malaltia són els familiars, perquè són els cuidadors
i són les persones que més mal ho passen, perquè el malalt no s'entera de moltes coses, però la persona que està al costat, que està cuidant-lo, patís i quasi necessita, entre comelles, més ajuda l'acompanyant, el cuidador, que la persona que està malalta, perquè el cuidador pot caure pues, en una depressió molt gran, perquè se veu impotent per poder reaccionar en aquesta malaltia. No saben per a on poden anar per fer-los la vida el més agradable possible. El nombre de persones amb algun tipus de demència a Espanya se situa en 1 milió de persones i s'estima que entre el 60 i el 70% dels casos són d'Alzheimer. El passat dia 11 de novembre tingué lloc al camp de futbol, l'estadi Ciutat de València, un encontre molt especial. I és que es produïa el 40 aniversari del moviment Júnior. I per a nosaltres és un autèntic plaer presentar-los precisament a Luis Albor, que és el president del moviment de Cessà Juniors. Què tal, com estàs? Molt bon dia. Hem vist les imatges i ens hem quedat bocabadats. Perquè, clar, reunir 8.000 persones... Imagina que a nivell d'infraestructura, de comunicacions, etc., per a que puguem, no? Degué ser, com a president, un repte increïble. No? La veritat és que sí, han sigut setmanes entretingudes i això, coordinar un equip de prop de 200, passant dels 200 voluntaris, la veritat és que és tot un repte, però bueno, pues ahí ho heu aconseguit, ahí ha quedat, sí. Hem vist les imatges, una alegria especial, sí. No? Sí. Jo, el tema dels juniors és un tema que és... està molt a la societat, sí. No? Especialment això de Sueca. Mm-hmm. Jo recorde el meu fill que va estar en el tema de juniors, quan començar, etc. I totes les activitats. I m'agrada molt una frase que vas trobar que deia el Monsenyor, deia, és que realment fas amics, no? O sigui, realment és un espai on realment hi ha una confluència d'amistats verdadera. Exactament, sí, és un poc sobretot el treballar en equip, el poder compartir amb els participants de l'activitat allò que fem i la identitat, doncs sempre és això, genera aquests vincles. Pues si te sembla, anem a veure les imatges, sí. Si diem a la Mare de Déu, no? Sí. Que bé, no? Això ha de ser impactant, no? Quan a la nostra camp, mare. No? Sentes una miqueta. Sí, ahir bueno, pues un grup de voluntaris anava entrant a la mare i després pues, van fer l'Eucaristia, que estava presidida per don Enrique Benavent, el nostre arquebisbe. Sí. I bueno, va ser el moment més àlgid del dia, el moment més, clar, més especial. El moment de l'Eucaristia i la gran participació, no? Exactament, i ahir podem veure totes les llanternetes, d'aquestes bueno, 8.000 persones que estàvem allí dins sacsant les nostres panyoletes, que és un gest també prou habitual als Eucaristies. I bé, pues, també tinguérem després... Estàs les paraules? Eso es. Des de l'acte institucional pues, van fer entrega d'un guardó del Premi Sant Maure a don Carlos Osoro, que havia sigut arquebisbe també de la ciutat de València. I bé, pues, ahí teníem un poc l'acte institucional de celebració d'inici 40, d'inici pastís, i així tot el grup dels diferents coordinadors de les àrees. Això són els coordinadors dels grups de juniors, no? Bueno, i són de les àrees de l'encontre. Els grups dels juniors estaven en cada una de les graderies amb el seu centre, sí. Aquesta imatge és apoteòsica, eh? Sí, sí. Des del cel. Són les imatges del dron. Sí. És una autèntica bellesa, no? Dóna la sensació que el dron va desaparèixer. Exactament, sí, tal qual. Clar, no? Què suposa avui en dia, no? En 2023 el moviment júnior? 40 anys són molts anys, abans dia jo, per exemple, que tinc familiars que sempre estan molt vinculats al moviment júnior, no? Perquè és un acte, evidentment, és religiós, teniu actes religiosos, però també teniu actes cívics importants, educatius, etcètera. Sí, a veure, suposa tot un repte, ui per ui, portar endavant una pues, entitat d'educació no formal, no? I sobretot estar en les pastorals de les parròquies, que són dos espais on pues, cada vegada costa més que els joves participen. No? Però al final el que suposa l'encontre és rellançar tota aquesta missió que tenim a les parròquies. No?
jo crec que això seria un poc el motiu per el que ho hem fet i el motiu per a implicar-se, al final, tornar a rellançar la nostra missió per molts anys més. Ah, conta'ns una miqueta com va ser aquest dia, un dia, hem vist les imatges, un dia d'alegria, sí. Un dia de fraternitat, no? Eso es. Entre tots els participants. No? Com va ser? Començàreu pels matins? Sí, era, bueno, és un acte completament intergeneracional, com tu dius, n'hi havia des dels més menuts, els més xiquets i xiquetes més menuts, fins a pues, antics educadors que s'havien implicat, també conciliaris, sí. Famílies... Començarem pel matí en experiències diferenciades per a les diferents etapes de, bueno, que van participar aquest dia, per a la infantesa, l'adolescència i la joventut, i bueno, també per a famílies i antics educadors. I després ens juntarem tots a dinar paella, ¿vale? No podia ser d'una altra manera. Ja sé que vos la va fer, exactament. Atenció, el senyor Galvis. Exactament, exactament. Estaria bona, no? Uah, impressionant. Mira, estic salivant ja, tio, sí. Paella de Galvis ja salive. De tant, o sigui, és a dir, per a la quantitat que eren i al final tota la faena, lo bona que estava, la veritat és que va quedar de categoria. Que I després també bueno, vam repartir aulla i caqui de postre, o sigui, que de categoria. Uah, va quedar tot molt valencianot. Sí, el caqui, no? El caqui. Sí. Estem veient així també a través de les imatges. Exactament. Estos són... Els presentadors de l'acte. Els xicons que van presentar l'acte. I després... El lema era sempre units, no? Sempre units és el lema del nostre moviment, sí. L'event tenia el lema de seguint l'estil, que era un poc el portar endavant durant 40 anys aquest estil de vida que és el que portem endavant de juniors. Este encontre que estem vent és el 25 aniversari, que era el que ens va precedir. Este és el que ens va precedir, que era dins de la Fonteta. Sí. I bueno, pues això era un poc l'espill, no? on mirar-nos o un poc l'altre acte més multitudinari que havíem tingut anteriorment a aquest. I ara pues, ja celebrem els 40 anys i bueno, pues, allà ha quedat. Clar, bé, tu anava a parlar, Lluís, tu sí. Has sigut júnior, que és a dir, tu has sigut menudet i ja sí. De menudet ja estaves en el món. Eso es, sí, des dels 9 anys vaig començar a la meva parròquia i després pues, allí vaig ser educador també a l'Epifania. El procés és entre este menudet, 8 o 9 anys, o inclús abans pot ser, també? Ixa etapa, sí, de vegades abans de prendre la comunió també hi ha centres que acullen a gent, no? Sí, depèn un poc de les parròquies, però sí, a partir d'ahir vas creixent en les diferents etapes de juniors, fins que eres educador. Educador vol dir que tu, per exemple, ja te presentes per a fer activitats amb els més menús, no? Exactament. O sigui, no només fas les activitats, sinó també, diguem, també les crees, no? Exacte. O les dibuixes per a que després companys puguen fer-les, no? Exactament. Sí, eres ja el promotor, diguem, més promotor. De l'activitat, exactament, el monitor de l'activitat. I durant tota l'etapa del meu centre, pues, diferents responsabilitats i després ja pues, així en l'àmbit diocesà pues, vaig anar en cosetes apareguent i a poc a poc pues, fins a ser president. Sí, mira, clar, és una gran responsabilitat, no? Sí, la veritat és que som, pues, això, estem molt repartits territorialment i som molta gent. Estem al voltant de les 13-14.000 persones, entre les 13-14.000 persones en cens i presents en unes 138-140 parròquies. Sí, ah, sí. Clar. Són moltes. En què ha canviat el moviment? Perquè, clar, estem parant 40 anys. No? O sigui, quan naix, evidentment, naix amb una alegria, una explosió, no? Sí. És evident, no? Que al llarg del temps pues, ha anat variant, la societat també ha canviat, som tots conscients. No? Sí. Però què suposa avui en dia el moviment júnior, al 2023? Sí, hem anat evolucionant perquè al final, com tu dius, la societat ha canviat i no una volta, sinó que ha viscut diverses evolucions, no? Diverses onades d'evolució. I al final el que ha fet el moviment és ser fidel a l'Evangeli i adaptar aquest missatge als temps d'avui, no? Sense desvirtuar-lo ni canviar-lo, però fer-lo més accessible. I el repte és un poc eix, el continuar sent el que hem sigut aquests 40 anys, no perdre aquesta essència. I a més, una notícia que tenim que donar és que tindreu l'oportunitat de viatjar a Roma per a celebrar aquest 40 aniversari Eso i es. Tindreu l'oportunitat de conèixer al Papa Francesc. Això és. Bueno, imagina que degué ser... Bueno, algo molt especial, no? Impressionant, molt emotiu i després que el Papa té una mirada... molt propera i que cala fins al cor i la veritat és que bueno, ho van disfrutar. Anàvem en representació de tot el moviment, és a dir, no només anàvem nosaltres, no, sinó que portàvem
nosaltres en representació a tots, però bueno, i vam poder fer-li entrega de la panyoleta diocesana, que és el nostre identificatiu sí. Com a juniors, i també alguns llibres de la nostra identitat i espiritualitat. Arribaràs a tenir una conversa, encara que sigui dues frases o tres, sí, amb ell? Sí, arribaràs sí. Estiguem un parell de minutets amb ell, sí, sí. Com és ell? Pues és... Com és? O sigui, evidentment, té una aura, no? Sí. El papa té una aura, és evident. No? És el màxim representant de la Correcte. Terra. Però clar, què... Quan parles amb ell, tu has dit que té una actitud molt propera, no? Sí. És una cosa que és interessant, no? Molt interessant. Te marca quan arribes a parlar amb ell? Jo crec que sí. És a dir, és tan senzill que si per ell fora s'haver quedat ahir mitja hora raonant, no? Li vam dir que érem de València i ens recordava de quan va vindre a València per l'encontre de famílies que hi va haver en 2006, i bueno, pues, ens va demanar sobretot que continuàrem en la missió d'evangelització i que resàrem per ell i per la pau, molt especialment. És el que ens va transmetre, i ho feia com si ens coneguérem de tota la vida. Doncs. I després també tinguérem un momentet que va gravar un vídeo per als més menuts del moviment, i el van poder posar en l'aniversari. Sí, en mòbil allí, en directe, en un segon. I parla bé, és argentí, parla sí, l'espanyol controla, evidentment, sí, no? Sí. O sigui, arriba un missatge molt perfectament, bé, no? sí, vam subtitular-lo perquè al final també era en un mòbil allí en directe i demés, però bueno, ha quedat ahí xulíssim, el tenim també en les nostres xarxes, que el poden veure si volen. Però la gent que està veient-nos, clar, un moviment tan interessant com el moviment júnior, o sigui, esteu en pràcticament totes les localitats importants de València? Sí. Pràcticament en totes o quasi totes, sí. O sigui que la gent, per exemple, que sigui interès, pot acostar-se, no? Sí. El mecanisme de comunicació és fàcil, no? Imagina't. Sí, home, a través de xarxes socials tots els centres tenen ja perfils, i després, si no, pues a la parròquia de la localitat es pot anar a preguntar si esta pastoral existeix i, per tant, participar, clar. Sí. Molt bé. I què necessita una persona per a poder participar? Ara que està llegint, perquè hi haurà gent que igual dir, és que jo, el meu fill, no sé si dur-lo, quant el duc, com el duc, pot portar un germà al mateix temps que un més gran, no sé. No hi ha cap tipus de problema, és a dir, qualsevol persona pot participar sense problema, és a dir, va, inclús si no ha pres la comunió o no té sacraments de la iniciació cristiana, bueno, pues, pot arribar i iniciar un procés en el moment que estiga i veure per on camina, no? Al final vivim en una societat també, que ho parlàvem abans, que està menys catequitzada que tal vegada fa anys, no? I això també suposa un repte per a nosaltres, però al mateix temps una oportunitat, no? Una oportunitat. Exactament, no? De poder apropar a gent i presentar el missatge de Jesús. Que bé. Fantàstic. Moltíssimes gràcies, bueno. Un autèntic plaer que s'hagis portat. Gràcies per les imatges, que ens han encantat. Gràcies a vosaltres per obrir-nos les portes de la vostra casa i atendre'ns, que un plaer. Que així, un sempre, plaer. Així el moviment diocesà sempre tindrà les portes obertes. Moltíssimes gràcies. Un plaer. I se n'anem ara, senyores i senyors, se n'anem a una roda de premsa de la presentació de la gala de l'esport, que tindrà lloc en breu al CIRA, especialment tindrà lloc el pròxim 24 de novembre. Aneu a veure la roda de premsa. Si voleu, comencem la presentació. Sabeu que tenim el plaer de presentar-vos la gala de l'esport, que se farà aquest divendres 24 de novembre per la vesprada. I per a presentar tots els actes que van a fer-se, doncs tenim així de dreta a esquerra Mònica Carrió, que sabeu que és la nostra representant d'alterofília màxima de la ciutat i de l'esport, el regidor d'esports Vicent de la Concepció, i un invitat d'honor també és Alba Esquer, que és un medallista olímpic d'Atlanta 96 en handbol, i que va estar així fins als 25 anys, m'acaba de comentar, en la videsa d'Alcira, en el equip de handbol també, i que, bueno, com sabeu, és del GMC, o sigui, és de la Ribera, del nostre àmbit. I jo vaig a donar pas directament a els representants, com us acabo de dir, perquè vagin comentant-vos tots els actes que tindran lloc i s'acabarà. En,
primer lloc, pues, bueno, és un honor la primera gala que vaig a tindre com a regidor d'Esports. I esta gala se fa en el Palau, ja es comença a fer-se l'any passat en el Palau, perquè creguem que és el lloc més còmode on estan els esportistes i és, pues, on se fa esport, on tenen les seues experiències, on fan els entrenaments, on guanyen les seues primeres copes, on, bueno, se senten com a casa. Jo crec que el millor lloc, pues, és el Palau d'Esports d'Alzira. Agrair a la Junta Permanent d'Esports per tota la feina que està fent, a Mònica, pues, bueno, què dir, Mònica, a part de ser una esportista d'èlit, és una treballadora incansable i que sempre la tenim en el departament, pues, ajudant-nos per a que tot això vagi bé. I gràcies també, pues, als padrins de la gala, d'acord? I també recordar que en esta gala, pues, se donarà la insígnia que donarem el 30 de desembre, la insígnia d'or de la ciutat, i res més. Jo crec que així és que tenen que explicar-nos el que és la gala. Són Mònica, que és la que encapçalarà aquesta gala, i jo crec que en ajuda un any, i una ajuda molt bonica. Crec que és un canvi que va ser molt, i quedarà molt xulo, i res. Des del Departament d'Esports, pues, facilitarem que la gala siga i transcurrirà el millor que hi hagués. Moltes gràcies a tots. A més, veig una sala plena i això sempre per a l'esport és bo. En primer lloc, com per supost, vull agrair a l'Ajuntament d'Alzira perquè esta gala se torni a fer, com no, la regidoria d'Esports, que ha fet un esforç impressionant per a aquesta se repetisca aquesta gala, com ha dit Vicent, en el Palau. El Palau és, com ha anomenat, el lloc on entrenem, on tenim les nostres experiències, on ens esforcem per aconseguir els nostres triomfs. I com no, va ser el millor lloc per a rebre aquest reconeixement que es va fer des de l'Ajuntament a tots els clubs esportius per els seus resultats de tot l'any. Este any, jo com a part del Consell Assessor, però com a representant del Consell Permanent, que estan així els altres, que també de manera altruista fem tot el que podem des de la nostra part. Diguem que l'estructura de la gala va ser millor encara que la de l'any passat. Tenim una exhibició professional que refleja molt bé el que és l'esforç de l'esport. Després tindrem per a mostrar també l'esport que se treballa en Alzira, que és que l'esport és benestar i se necessita diàriament practicar esport per a estar bé diàriament, una exhibició del CEAM de la mà de Quique España Soler, que és el grup de gimnàsia CEAM de les persones majors, que a més porten pràcticament un mes i mig assajant per a treure el millor d'ells. Tindrem la col·laboració de l'Institut Rei en Jaume, perquè també està lligat, sense dubte, l'esport a l'educació. Els esportistes tenen que estudiar i des de aquest institut han organitzat des del Departament de Premsa, des que estan estudiant, un vídeo en el que mostraran també tots els resultats esportius a nivell local i inclús a nivell nacional. També tindrem representant com a esport inclusiu de la mà de Fernando Giner, que va ser un exjugador del València, una exhibició, així m'han ficat la paraula tècnica, que és el power chair, però vamos, col·loquialment el coneguem com el futbol sala en cadira de rodes. El futbol sala que a més ens està donant tantíssimes alegries a dia d'avui així en Alzira i que reuneix el Palau a tanta gent. I bueno, així m'han presentat un poc com a presentadora de la gala, però no. Este any realment els protagonistes van a ser xiquets i xiquetes de clubs que s'han mostrat, pues, molt contents perquè se compten ells per a que siguin els presentadors i els que ells nomenen els guanyadors i els galardonats de la gala. Pense que no se m'oblida res més, aixina que
recordar sempre que en esta gala lo que volem mostrar és esport, l'esport és salut, l'esport és inclusió, l'esport és seguretat i a més en aquestes exhibicions de professionals mostrarem també que l'esport és cultura. Moltes gràcies. Simplement agrair a l'Ajuntament del Cira aquest oferiment que m'ha fet. Per a mi pues, és un motiu de satisfacció el poder compartir en el poble del costat meu pues, una, aquesta experiència i el poder pues, ser una referència de cara pues, als xavals que estan fent esport. Em dedico un poc al esport de base, soc entrenador, a més professor d'educació física i pense que la gent que ha fet esport, que la seva trajectòria que ha tingut un passat i que continua vinculada a l'esport, pues, que és important que continuem fent la llavor d'ensenyar, de compartir coses en els xiquets, en els companys, en a tots els nivells. I per a mi pues, estic content que m'hagin oferit aquest servici i després que bueno, també vaig passar una part de la meva joventut en el Cira, en l'equip de la Videsa, pues, que van ser uns anys molt, molt bonics i va ser on a mi se van obrir un poc les portes per a l'esport professional. I pues, moltes gràcies. I espero que la gala sigui tot un èxit i que puguem disfrutar tots. Se m'ha oblidat dir una cosa important. Sí? Me vull disculpar des d'ací a Pilar García Delgado, que no ha pogut estar present precisament per algo que acaba de dir Salva. Pilar no només destaca per els seus resultats esportius, que a més de ser medallista en Copes del Món, europeus, mundials, té dos germans que també han sigut olímpics, o sigui que ve d'una família també gran. Porta des dels 13 anys i té 53 sense parar d'entrenar i d'aconseguir resultats esportius. Però algo que puntualitza Salva i que és molt important és que ella continua no sols com a esportista, sinó que té una escola d'esgrima en València on també fomenta l'esport de l'esgrima i ensenya a xicotets i adults a practicar aquest esport. Però el que se m'havia oblidat i molt important per a que vinga moltíssima gent és que al final de la gala hi haurà un regal per a tots. Aixina que per això, si l'any passat les grades del Palau estaven plenes, este any les volem arrebossar. No sols per veure totes aquestes cares en la sonrisa de rebre un altre reconeixement pels resultats esportius, sinó perquè recibiran aquest regalet des de l'Ajuntament. Gràcies. I des de luego no tinc el dubte que des de l'Ajuntament farem el possible perquè l'esport sigui un dels eixos, com ja diguem en el principi de la legislatura, del nostre fer polític. Val? I així espero que ho fem conjuntament. Vinga, pues vos esperem a tots allí el dia 24. Ara que s'acosta ja l'hora de dinar, anem a fer una aproximació com ha sigut, efectivament, este cap de setmana passat, el 6è concurs d'arròs amb fesols i naps de Catadau. Quin plat més deliciós, eh? I aquest plat, qui va guanyar? Va guanyar Sequial, un restaurant de Sueca, ja consolidat, i que, bueno, anem a degustar amb la mirada tot allò que va passar. Thank you.
València és la terra de l'arròs i Catadau avui celebra la seva 6a festa de l'arròs amb fesols i naps. Hem volgut apropar-nos per tal de veure els 28 restaurants que s'han concentrat en aquesta jornada, a veure qui és el millor en aquesta festa i també el concurs. Però no només ells participen, també la gent del poble que pot cuinar el seu arròs i fesols i naps, junta els amics i la família. Si volen conèixer més aquesta festa, quedes amb nosaltres. Sisena edició i una fira consolidada. Pues sí, a poc ha anat agarrant-se. Ja són 6 anys que estem organitzant aquest concurs i podem dir-ne que és un concurs més que consolidat, perquè els cuiners valencians ja tenen ganes de vindre a participar en un concurs que és un dels arrossos més interessants. Per mi és l'arròs d'hivern, per antonomàcia caldós valencià, i el que més agrada en zones com així la Ribera o també en altres comarques com en la Safor i totes les del voltant pràcticament. L'arròs amb fesols i naps és un arròs tradicional valencià històric, dels més antics que hi ha, i jo trobo que els nostres restauradors hostelers també estan incorporant-lo a la cuina gràcies a aquest concurs, perquè estava perdent-se. Jo trobo que l'origen del concurs va ser per això, i ara avui en dia estem molt contents de com està desenvolupant-se aquesta incorporació del plat en la taula i sobretot en els restaurants valencians. Avui un dia important per a la població, també per a l'arròs i per als 28 participants en aquesta 6a edició, no? Sí, ha sigut un dia, és una jornada molt bonica i damunt té molta participació, en la que estem participant pues, des dels bars que tenim així en el poble fins a bars de Gata de Gorgos, que n'ha vingut un bar. I la veritat és que és una jornada consolidada, que jo crec que està ja com a referent en València i que, pues, com podeu comprovar, estem tots així disfrutant un poquet. Avui ens ha fet un poquet d'aire. L'alcalde sap cuinar un arròs? No, la veritat és que no. Jo els meus arrossos no estan per menjar, la veritat. No sóc bon cuiner d'arròs. Regidor, com està desenvolupant-se aquesta nova edició? Nada, com podeu veure, és un concurs, una festa ja consolidada, el 6è any. Creguem que haguem de fomentar, de potenciar cada vegada més aquests plats típics de cullera, com és l'arròs amb fesols i naps. Per a què? Sobretot perquè les noves generacions, la gent més jove que avui en dia està acostumbrada al fast food, al menjar ràpid, conega aquests productes, sobretot són productes de proximitat. Entonces, nada, pensem que és un èxit, cada vegada més participants, més gent vol vindre i la gent ho ha agarrat amb molta il·lusió i molt de carinyo. Aquest carrer de Catadau està que bull, i bull d'arròs i també de bon ambient. I és que els 28 participants estan ja posant tots els elements en el foc, com també està fent-ho un dels restaurants de Catadau, Arrels Santa Bàrbara. I anem a conèixer quin és el secret, si ens volen contar, d'un bon arròs amb fesols i naps, perquè el que millor cuiner s'emportarà el gran premi. Lola, bon dia. Bon dia. Segons la teva experiència, segons el teu bon fer, hi ha algun secret especial o ingredient que li doni aquest toc per a guanyar? Sí, cuinar amb molt de carinyo i ja està, i fer-ho el millor que pugues, però sempre amb carinyo. I això és el secret.
carinyo, però amb bons ingredients. Quins són els ingredients bàsics d'un arròs amb fesol? Les manetes de porc, el morret, el nap, el cardet i el fesol, per supost. Bueno, pues que tingues molta sort. Avui sou molts a participar i el millor de tot és compartir una bona experiència. És participar, passar-nos-ho bé, reunir-nos en tota la gent, en tots els restaurants, un bon ambient, i això és el principal. I damunt l'any passat, el tercer premi, nosaltres estàvem ja al·lucinats. Molt bé, molt de comboi. Pues que avui continuï, també és alegria. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Com se fa un bon arròs? Pues lo important de fer un bon arròs és paciència, amor i un bon sofregit. Això és lo principal. Pues jo, per mi, un bon arròs és ficar-li carinyo, amor i sobretot molta i molta paciència. Estem amb Vega i Lennon. Vega i Lennon són dos participantes de la fiesta de Alcira. Vega, ¿por qué estàs aquí en Catadà? Pues porque anem a provar el arroz amb fesols i naps y molt calente, estava molt bo. I Lennon, què opina del concurso de Catadau de l'arroz? Lo mismo. Porque a ti te gusta el arroz con fesols i naps? Sí. Me gusta comer de cuchara. Me gusta comer de cuchara. Bueno, pues que disfrutéis mucho del arroz y del día. Muchas gracias. Muchas gracias. Avui el millor arròs amb fesols i naps del món. Un gran cuiner que, a més, enguany pues, va tindre sorpresa doble. El restaurant Sequial Vin de Sueca. Jorge, guanyador del millor concurs de paella i arròs amb fesols i naps. Salsat en el primer premi del 6è concurs d'arròs de fesols i nap de Catadau. En primer lloc, enhorabona. Moltes gràcies, la veritat que sí. Ha sigut un honor. Quin ha sigut el detonant per a que s'emporteu el primer premi? Perquè el nivell estava molt alt. Sí, la veritat és que n'hi han participat molt bons i gent de molta qualitat. I la veritat que, pues, no sé, mira, avui hem tingut el dia. Això és una cosa que és... fer-ne, per provar, i un dia mos ix bé, la veritat que sí. Un dia mos ix bé, o dos, perquè teniu doble premi aquest any, també el premi a la millor paella del món, no? Sí, la veritat és que este any portem una molt bona època, un molt bon any, amb molts concursos, secrets, sempre ens preguntem el mateix, secrets. Crec que secrets no hi ha, és digar-li molt de carinyo, molt d'amor, practicar molt, no tindre mai por a errar i continuar i sempre pleguen els fruits. Doncs posar en valor l'arròs valencià també és principal.
Exacte, bueno, el que tenim que fer és fer coses d'ací, de la nostra terra, aprofitar els nostres productes que tenim ací del terreno i fer bones coses i bons arrossos, que és el principal, que és la matèria prima d'ací, de la terra esta. Gràcies a vosaltres. Que bé, no? Que bé, sobretot ara que s'arrima el fred i aixòs plats de cullera, no? Com per exemple l'arròs caldós, no? Unes lentilles, que bé senten el cos. Enhorabona, enhorabona, sí que el 20, per això, premi merescut en el 6è concurs d'arròs amb fesols i naps de Catadau. Se n'anem ara a Polinyà del Xúquer, per què? Perquè entre el dia 10 i 12 d'este mes tingué lloc un encontre d'historiadors, d'investigadors al voltant del patrimoni artístic i l'art en general de la Ribera. La 20a edició de l'Assemblea d'Història de la Ribera, que va néixer en Sueca en 1980. Portem ja, aquesta és la 20a edició, treballant per la història de la comarca, amb la qual per a Polinyà és un cap de setmana important. La història s'ha de fer de xicotets trossets que després se van ajuntant com un puzzle per a fer una gran història. Portar 20 anys de celebració en el que cada dos anys la gent fa treballs d'història local, d'història molt concreta del poble, d'un personatge, d'un taulell, portem 20 anys, 20 edicions, que no són 20 anys, perquè portem des de 1980, treballant per la història de la comarca. Entonces, ser una de les sedes dels pobles que treballen per això, per a Polinyà és important. Ho havíem intentat a tres voltes, però sempre n'hi ha pobles i esta volta ens ha tocat. L'assemblea té un monogràfic, que és el patrimoni artístic de la Ribera, i un altre, la miscel·lània. Tant en un com en l'altre n'hi ha comunicacions absolutament meravelloses. Algunes més generals, com per exemple algun treball sobre l'heràldica de tots els ajuntaments, algunes molt concretes, com per exemple algunes famílies d'origen morisc, d'un poble concret. Després, per exemple, n'hi ha un parell que estan relacionats, una que és sobre ermites i santuaris de la Ribera, i que estaria relacionada amb una altra molt interessant, que és una aplicació informàtica per a escanejar les ermites de la Ribera i tindre-les en 3D. I ho ha fet a partir de... Això seria, podríem dir, un resum, però clar, 54 comunicacions per reduir en uns segons és molt. Precisament des que sóc alcalde, des del 2011, no he fallat mai a cap cita de l'Assemblea d'Història de la Ribera. Pense que és una de les millors, dels millors events que se fan ací a la Ribera, perquè serveix per tractar la nostra història i tindre sempre presents els nostres valors i les nostres senyes d'identitat. I és el millor que té. No he fallat mai i pense que té una llarga vida i que seguirem recolzant-la en tot allò que faci falta. Pues és retraure tot allò que tenen els nostres pobles d'interessant respecte del tema que se tracta en aquesta assemblea i també en la miscel·lània, tots aquells temes que els investigadors consideren importants que s'adonen a conèixer. És molt important perquè la Ribera està sempre viva en el record de totes aquestes coses i sempre és important que se posen en valor tot el que tenim nosaltres en la nostra història. Com a alcalde estic molt orgullós de que quatre ponències siguin a càrrec de persones de Benimodo, que hagin estudiat temes de Benimodo, i com a diputat provincial pues, m'agradaria destacar que és una de les fites que hi ha que recolzar i que continuï. Sí,
és una fita important perquè l'Assemblea d'Historiadors de la Ribera ve a visitar el nostre poble, Polinyà, és la vintena, porta més de 40 anys celebrant-se de forma bianual i la veritat és que tindre a un grup tan nombrós de gent que dedica la seva vida a la història i a posar en valor la història i el patrimoni de la nostra comarca és important tindre'ls així. En principi, la part important és la de posar en valor la història i el patrimoni de la nostra comarca, entenent sempre que la història, encara que generalment el que s'estudia és la història passada, al final és un element indispensable per entendre el present que vivim i també per a preparar el futur de la nostra societat. I per tant, ixa faena indispensable que fan els historiadors i que moltes vegades ens ajuda tot el món a posar un poc els peus en terra. És un gran repte per al nostre poble, per a Polinyà de Xúquer, l'acollir aquesta assemblea, més de 60 participants. I bueno, pues així venim a parlar d'història local, de microhistòria. Tots sabem que la microhistòria fa la macrohistòria, no? I Polinyà vol aportar pues, el seu granet d'arena per a incentivar aquests esdeveniments que trobem molt interessants per a la comarca. Destacar simplement és que hi ha moltes ponències, molt interessants, la veritat, des de tots els punts de vista. Recordeu que el lema és Patrimoni i Artistes de la Ribera, per tant, se va tractar tot el tema del patrimoni a nivell eclesiàstic, a nivell profà, a nivell de tot, a nivell de molts aspectes diferents i jo crec que serà molt interessant la diversitat aquella. O sigui que animem a vindre a tot aquell que li interessa. Fins aquí el programa d'avui, desitgem que passen molt bon cap de setmana amb els seus estimats. Nosaltres tornarem el proper dilluns. Una beseta.